En primer lloc, gràcies per convidar-me a aquestes jornades. He estat mirant una mica què és el que fèieu i m'ha semblat un tema prou interessant, no? Aquest entorn col·laboratiu que, vist des de fora, doncs, genera certa enveja, per què no dir-ho? No? Perquè veure que professionals que treballen en diferents llocs del país i que poden tindre un entorn en el qual estiguin connectats, doncs, sembla prou interessant. Seria bo que el cos de secretaris també de lletrats també s'apliqués. Bé, les dues qüestions que s'han plantejat, els dos temes, són temes que jo entenc que, en principi, en el tema de la disposició addicional cinquena és un tema molt complex, molt complex. I que, des de luego, n'hi ha moltes interpretacions. Per començar a centrar-ho, sí que voldria parlar una mica de quin és l'origen d'aquesta disposició addicional cinquena, perquè puguem entendre per què hi ha hagut tantes interpretacions en relació a aquesta matèria. Penseu vosaltres que la Llei Orgànica General Penitenciària va ser la primera llei orgànica en el nostre règim democràtic, després de les eleccions del 78. Els jutjats de vigilància penitenciària van començar a funcionar l'any 81, l'1 d'octubre del 81, sense cap previsió de caràcter orgànic o processal. L'únic que hi havia era unes previsions de la presidència del Tribunal Suprem, en la qual deien que no hi havia cap problema que els jutges de vigilància penitenciària s'apliquessin el que eren els principis del dret processal. Principi d'addicció, tutela judicial efectiva, audiència, principi proactiu. Bé, en aquesta situació es va treballar fins que arriba l'any 85, i l'any 85, en la promulgació de la Llei Orgànica 1/85 de 1 de juliol, s'insereix la primera norma de caràcter processal que afecta el treball a la feina dels jutjats de vigilància penitenciària. Aquesta norma el que fa és establir unes regles molt senzilles, quatre regles, per regular els recursos d'apel·lació en l'àmbit contra les resolucions dels jutjats de vigilància penitenciària. Aquesta norma opta per distingir, segons la matèria objecte de resolució, entre una matèria de caràcter que afecti a l'execució de la pena i una matèria que afecti al règim penitenciari. Molt senzill, tot plegat. Doncs d'aquesta senzillesa, d'aquesta escassa regulació, han vingut tots els problemes després. De manera que s'han interpretat aquestes normes, com podeu entendre, doncs, per totes les audiències i han suscitat moltes qüestions de competència davant del Tribunal del Tribunal Suprem i també, per què no dir-ho, també conflictes de competència. És a dir, hi ha hagut conflictes de competència inclús en el marc de l'execució de les penes de treball en benefici de la comunitat, reclamant a l'administració al seu favor i demanant també als jutjats que reclamessin la competència a favor d'ell. La primera modificació que hi ha de disposició addicional cinquena es fa per la Llei Orgànica 5/2003 de 27 de maig, que modifica, entre altres, la Llei Orgànica del Poder Judicial, la Llei General Penitenciària i la Llei de Demarcació i Planta Judicial. No entraré aquí a parlar del que és el recurs de cassació ni tampoc el recurs en l'àmbit de règim penitenciari. Tal com heu plantejat, aniré directament al que és la matèria d'execució penitenciària. Aquesta reforma el que fa, per el que a nosaltres ens interessa, a part d'introduir el jutjat central de vigilància penitenciària, és determinar quin serà el tribunal sentenciador competent per resoldre en el cas que un penat tingui diverses causes i diferents tribunals. I la segona i última reforma de la disposició addicional cinquena, penseu que en aquesta reforma la disposició addicional cinquena passa de 4 apartats a 9 apartats. No dic res més. La segona i última modificació addicional cinquena supera també aquest any per la Llei Orgànica de 7/2003 de 30 de juny de mesures per a la reforma del compliment íntegre i efectiu de les penes. Aquesta reforma el que fa és introduir una redacció de l'apartat cinquè d'aquesta disposició addicional cinquena i va regular el que són els efectes suspensius dels recursos d'apel·lació, de manera que respecte d'aquelles penes greus en matèries de classificació i llibertat condicional, la interposició del recurs suspengui l'excarcelació de l'intern.
També es demana que es faci una tramitació del recurs a caràcter urgent i preferent. Bé, en primer lloc, jo el que estic aturat és una mica seguir el que és el precepte. Primer parlaré del que són els aspectes relacionats amb l'objecte del recurs, és a dir, la matèria de l'execució de penes. La disposició final cinquena, en la redacció actual del l'apartat segon, estableix que les resolucions del juez de vigilància penitenciària en matèria d'execució de penes seran recurribles en apel·lació i queja ante el tribunal sentenciador. Un parèntesis perquè pot produir una mica d'equivoc. La queixa no es refereix a la queixa penitenciària, és la queixa, el recurs de queixa en l'àmbit processal, que està regulat juntament amb el recurs de reforma, el recurs d'apel·lació i el recurs de queixa que s'interposa quan el jutge no admet l'apel·lació. Quan el jutge no admet l'apel·lació, les parts poden interposar un recurs de queixa i demanar que el Tribunal Superior es pronunciï sobre aquesta admissió. Val? No té res a veure amb la queixa. Excepte, continua el precepte dient, quan s'hagi dictat resolent un recurs d'apel·lació contra una resolució administrativa que no vingui referida a classificació. I aquí ve el primer problema. Aquí ve el primer problema, que ja en parlarem. Sense entrar en aquests moments en el que són les valoracions doctrinals sobre quin sigui la diferència entre execució de penes i de compliment, sí que està clar que aquesta interpretació de les matèries que siguin objecte d'execució de penes s'ha de fer en sentit estricte. Entenent per tals totes aquelles que els jutges de vigilància penitenciària assumeixen i que es corresponen amb els que tindrien en aquest cas els jutges i tribunals sentenciadors. Aquestes competències no són moltes, no són moltes, i així en matèria d'execució podríem referir-nos al que és matèria de classificació de l'intern, progressió i regressió de grau, a la que es dona un tractament especial en quant a possibilitat de procedència del recurs d'apel·lació, diferenciant-la d'aquesta forma del règim, del que és règim penitenciari. Quan en realitat el que hi ha és que no existeix tal diferència. Es fa molt difícil, per no dir impossible, independitzar el que és o diferenciar la classificació del règim penitenciari en relació a el que és la matèria d'execució. S'inclou també en aquesta activitat d'execució de penes la relativa a la declaració d'incompliment de la pena de treballs en benefici de comunitat de l'article 49, matèries també com a l'abono de la presó preventiva de l'article 58 del Codi Penal, la suspensió de l'execució de la pena en cas de demància sobrevinguda de l'article 60 del Codi Penal i les decisions del jutge relatives a la llibertat condicional de l'article 90 del Codi Penal. En principi, aquestes serien les matèries. L'excepció, i el que em referia ara a l'últim paràgraf d'aquest número 2, vindria a l'admissió al recurs d'apel·lació en matèria d'execució quan se haya dictado resolviendo un recurso de apelación contra resolució administrativa que no se refiera a classificació de penal. Nosaltres preguntem com és possible que el jutge d'apel·lació, el jutge de vigilància, dicti un recurs resolgui un recurs d'apel·lació. Aquí hi ha una confusió del legislador, és a dir, penseu que nosaltres, els jutges de vigilància penitenciària, el que fan en el moment que entrem a funcionar és agafar competències que en aquell moment tenia l'administració penitenciària. El que es fa és judicialitzar la feina del control del compliment de les penes privatives de llibertat. De tal manera que aquesta alçada que abans es veia dintre la mateixa administració penitenciària ara la resol el jutge. Per això hi ha aquesta confusió de recurs d'apel·lació. Com és fàcilment entenible, el que fa el legislador és confondre el recurs d'apel·lació o la mal denominada apel·lació o alçada de la resolució administrativa, que és el recurs ordinari mitjançant el qual el jutge de vigilància pren coneixement en primera instància del recurs plantejat per l'intern o el Ministeri Públic davant d'una decisió administrativa. I això ocorreix en el nostre dret penitenciari en dos casos molt concrets, que són els recursos contra les classificacions penitenciàries en graus i els recursos contra les sancions disciplinàries. Aquests són els dos únics casos en els quals la forma d'accedir el jutge al coneixement ho és a través d'un recurs. En tots els altres casos, la impugnació sempre es realitza per la via de queixa.
Bé, pel que fa als aspectes relacionats amb l'òrgan competent per a la resolució del recurs d'apel·lació, la disposició general cinquena, el número 2, el segon pàrraf, diu que en el cas de que el penado se halle cumpliendo varias penas, la competencia para resolver el recurso corresponderá al juzgado o tribunal que haya impuesto la pena privativa de libertad más grave. Y en el supuesto que coincida con varios juzgados o tribunales hubieran impuesto pena de igual gravedad, la competencia corresponderá al que de ellos lo hubiera impuesto en último lugar. O sea, que esta reforma introducida por la Llei 5/2003, Llei Orgànica, el que fa és, com ja he dit abans, intentar solucionar un dels grans problemes que aquest criteri presenta, qual és determinar qui és el tribunal sentenciador en aquests casos. Bé, per resoldre aquesta problemàtica, el que fa la disposició adicional cinquena, el número 2, és entendre que s'opta entendre com a tribunal sentenciador el que hagi imposat la pena més greu. I en el cas que hi hagi penes que tinguin aquesta qualitat, doncs l'últim tribunal que hagi dictat sentència. Hem d'observar que el precepte parla de pena més greu, no de major duració. Hem de recordar que, d'acord amb allò que disposa l'article 32 del Codi Penal, les penes poden ser greus, menys greus i lleus. I referint-nos al que són les penes privatives de llibertat, l'article 33 del Codi Penal assenyala que la presó superior a 5 anys és greu i l'inferior a aquest límit és menys greu. Per tant, una pena de presó de 6 anys, una de 12 anys, una de 20 anys, totes són tècnicament parlant d'igual gravetat. Entendre, per tant, que és pena més greu és un... és un element normatiu que hauria d'integrar-se amb els preceptes del Codi Penal, que ens portarien, en la majoria dels casos, a determinar quin és el tribunal sentenciador segons l'ordre cronològic. Per això, la interpretació que en principi és adient és la interpretació teològica que ens porta a interpretar que la pena més greu com sinònim de pena de major duració. És cert que aquest ha sigut el criteri tradicional en la pràctica penitenciària quan s'havien d'ordenar les penes en compliment de la funció de la seva gravetat segons l'article 75 del Codi Penal. Ara sí que convé precisar que en alguns casos pot succeir que un jutjat del penal, òrgan unipersonal i d'igual jerarquia que el jutge de vigilància, qui correspon conèixer de l'apel·lació, doncs desvirtua el que és el caràcter devolutiu del recurs d'apel·lació. Penseu que el recurs d'apel·lació té dos efectes, el devolutiu i el suspensiu que afecta sobre la decisió que ha pres el jutge, i el devolutiu significa que és un tribunal jeràrquicament superior el que ha de resoldre. Per tant, ens trobem aquí en una situació que ha sigut bastant criticada en àmbits doctrinals i jurisprudencials, que és que un jutge d'una mateixa categoria, que el jutge de vigilància penitenciària, resolgui, tingui la potestat de resoldre un recurs davant de la seva decisió. Qüestió que està bastant que genera molta preocupació en l'àmbit judicial. Aquesta qüestió ha provocat múltiples incidents en la determinació de quina és la competència per conèixer el recurs d'apel·lació en la pràctica. Això, quan tenim un òrgan unipersonal, un jutjat del penal i una audiència sobre un mateix tema, s'ha acabat resolent per la via ràpida, determinant l'audiència provincial, que no es poden suscitar qüestions de competències sobre els jutjats penals en referència a un òrgan jeràrquicament superior. És a dir, la competència sempre s'ha derivat a l'òrgan jeràrquic inferior, al jutjat del penal. Pel que fa als efectes derivats de l'admissió a tràmit del recurs de l'apel·lació, a la disposició adicional cinquena, número 5, en aquest punt, hem de tindre en consideració que estem en un recurs, encara que això que diré a ningú li vaja, semblarà una mica estrany, perquè aquí fins ara l'audiència provincial ha aplicat un altre criteri, però és que el que s'aplica fora d'aquí és un criteri totalment diferent. La llei estableix que aquests recursos d'apel·lació
s'han de substanciar segons allò que disposa l'article 6, el procediment abreujat. És a dir, ens hem d'anar als articles 766 de la Llei d'Enjudiciament Criminal, que regula els recursos d'apel·lació davant de les decisions dels jutges d'instrucció i jutges del penal, que fa l'Audiència de Barcelona fins ara, és aplicar el règim del 790, el recurs d'apel·lació davant de les sentències dictades pel jutge dels penals. La qüestió és diferent. La qüestió és important, la diferència és bastant important. Tenint en compte que aquest recurs d'apel·lació s'ha de substanciar d'acord amb les regles del 766, el primer efecte és que la interposició d'aquest recurs no pot suspendre l'execució de la resolució. Només en el cas de que la llei disposi el contrari. La interposició d'aquest recurs amb caràcter general únicament tindrà un efecte devolutiu, és a dir, que serà un jutge diferent, un jutge jeràrquicament superior el que ha de resoldre, però no un efecte suspensiu, amb l'única excepció que estableix la disposició addicional cinquena en el seu apartat cinquè, que precisa que quan la resolució objeto del recurs d'apel·lació se refiere a matèria de classificació de penades o concessió de llibertat condicional i pueda dar lugar a l'excarcelació de l'interno, siempre y cuando se trate de condenados por delitos graves, el recurso tendrá efecto suspensivo, que impedirá la puesta en libertad del condenado hasta la resolución del recurso o, en su caso, hasta que la Audiencia Provincial o la Audiencia Nacional se haya pronunciado sobre la suspensión. Lo que, en definitiva, y a senso contrario, significa que tots els recursos que no es refereixin a la concessió d'un tercer grau o llibertat condicional s'hauran d'admetre en un sol efecte, sense suspendre la seva execució. El que únicament serà procedent respecte d'aquelles decisions dels jutges que afectin a penes configurades com a penes referides a delictes greus i que l'execució d'aquesta resolució pugui suposar l'excarcelació de l'intern. Hem d'assenyalar, bueno, ja us ho he comentat, que l'Audiència Provincial de Barcelona i altres audiències de l'Estat el que sí que fan és fer una interpretació fins ara extensiva d'aquest precepte, el que ha portat a que en matèries com permisos penitenciaris, des del moment que l'execució d'aquesta resolució pogués suposar la sortida de l'intern, doncs una mica quedaria buit de contingut la resolució que en el seu dia decidís la sala, i per aquest cas s'admet només en dos efectes. Qüestió que està per canviar en properes dates per l'Audiència. Com veiem, el que fa la nostra legislació està optant per acollir la demanda que es feia en el sector que es generalitzés l'admissió d'aquest tipus de recursos en un sol efecte, tal com s'ha posat de manifest en el punt 157 de les conclusions adoptades pels jutges de vigilància penitenciària en les seves reunions celebrades entre els anys 81 i 2007. A l'entendre que la legislació que necessàriament comporta la tramitació d'un recurs d'aquesta naturalesa pot determinar uns efectes distorsionadors del règim i del tractament de l'intern, especialment quan es refereix a recursos plantejats respecte a resolucions que otorguen un cert grau o benefici a l'intern, ja que en aquest cas suspendre la seva execució pot determinar una situació d'imprevisió respecte de l'intern, que en principi té concedit un règim, té concedit un benefici i no pot accedir a aquest benefici. Respecte a el que són els aspectes relacionats amb la tramitació del recurs d'apel·lació, i ja tenim clar que de forma expressa el número 8 de la disposició addicional cinquena estableix que el recurs d'apel·lació que es refereix a aquesta disposició s'ha de tramitar conforme al que disposa
la llei d'ensenyament criminal per procediment abreujat. Conseqüència, per determinar la seva tramitació ens haurem d'atindre el que el disposa l'apartat 8è en relació amb el que és previngut per l'article 766. Recordem que l'article 766, que regula els recursos de l'apel·lació contra el jutge del penal i el jutge d'instrucció, si bé el criteri que havia fet servir fins ara la secció 21 era de que l'aplicació del 190 en el que feia és regular el recurs davant de resolucions definitives, tampoc és menys cert que l'article 766 regula els recursos d'apel·lació davant de resolucions definitives dels jutges d'instrucció del penal. Pensem en les interlocutòries de sobreseïment dictades pel jutge d'instrucció o les interlocutòries d'arxiu. Per tant, també haurem de fer referència, en aquest cas, en quant a la seva tramitació, a les parts legitimades per interposar aquest recurs, ho són el Ministeri Fiscal a l'intern, i com a novetat parlar que la víctima també, en els casos a què es refereix l'article 13 de la llei de l'Estatut de la Víctima, pot interposar recurs, està legitimada per interposar recurs. Ja veurem després en quins casos i amb quin contingut. Bé, per últim, fer referència a lo que jo us he avançat, que aquest criteri que ha mantingut fins ara la secció 21 de l'Audiència Provincial d'entendre que la tramitació del recurs d'apel·lació contra les decisions dels jutges de vigilància penitenciària s'havia de fer per la via de l'article 790, doncs està proper o ja ha canviat, canvia en base a què entenen que és aplicable la tramitació, les regles del 766. I bàsicament l'audiència fonamenta el canvi de criteri en quatre aspectes, que el 790 regula exclusivament els recursos d'apel·lació contra les sentències, el número 5 de la disposició final cinquena estableix un efecte suspensiu del recurs d'apel·lació com una excepció molt limitada i, en conseqüència, la regla haurà de ser la contrària, és a dir, que el recurs no tindrà en els altres casos efectes suspensius. També entén la sala que la tramitació per 766 otorga també igual garanties al dret de defensa de l'intern o de les altres parts, donat que si s'interposa amb caràcter subsidiari a la reforma, resolt aquest recurs de reforma, es torna a donar un plaç a la part que hagi vist desestimar les seves pretensions perquè introdueixi noves al·legacions o nous documents per resoldre el recurs i que facin raó a les seves pretensions. Bé, en principi, fins aquí, potser no hauré respost a les vostres expectatives, potser no hauré sigut prou clar, però és que la matèria no és gens clara. És clara la redacció, però no és clara l'aplicació. No sé si ara voleu que parli que és l'altre tema. Sí? El compliment successiu. Sí. Bueno, en principi volia fer una pregunta. S'han interposat molts recursos per part de la víctima, la que s'ha personat en el procediment en base a l'Estatut? Mira, l'haver-te condicional, no, sobretot. No ha tramitat encara aquest recurs, jo. Penseu que sí que és cert que hi ha hagut molt demandes. També he de precisar que en aquest cas, en relació amb la víctima, i donat que la llei de l'Estatut de la Víctima entén que és aplicació retroactiva, sí que des dels companys de jutjats de vigilància ens hem plantejat que respecte d'aquelles executòries que han estat incoades abans de l'entrega en vigor de la llei de l'Estatut de la Víctima, és evident que no podíem deixar sense emparar els drets de les víctimes. És a dir, nosaltres el que fem és unes funcions que corresponen al tribunal encarregat de l'execució i
informem a les víctimes a través de l'Oficina d'Atenció de Víctimes de quins són els seus drets. Sí que ha sigut molt concret en determinats casos, és a dir, delictes d'agressions sexuals, abusos sexuals, delictes que afecten a la persona. Però només demanar la comunicació. Quan nosaltres li hem donat trasllat a les víctimes, i ho hem fet en diverses ocasions, almenys en el jutjat tu, perquè una vegada que ens arriba la proposta de llibertat condicional, la víctima pugui efectuar les seves al·legacions i demanar al jutge altres mesures que garanteixin la seva seguretat, a part de les que ja ha proposat l'administració penitenciària, sí que no hem tingut mai cap resposta. Les úniques comunicacions que hem vist de les víctimes han estat referides a la preocupació de que si a l'intern gaudia de permisos en un àmbit pròxim al seu domicili, però no s'ha assumit aquesta posició, no?, de que la víctima té dret a intervindre i doncs a garantir els seus drets, com no poden ser d'una altra manera, a garantir la seva seguretat a través de proposar al jutge doncs determinades mesures en aquest sentit. Però fins ara no hi ha hagut cap recurs, eh? I ja portem gairebé doncs, 2 anys d'aplicació. He de dir que ara sí que ja, de forma clara, el fiscal s'ha posicionat en el sentit de que en aquelles propostes de llibertat condicional respecte a delictes que entren en el marc de l'article 13, parlant de penes greus i en aquests determinats delictes, sí que el fiscal no informa la proposta fins que el jutjat no ha complert el tràmit d'informació de drets de les víctimes. Clar, què passa? Això alenteix extraordinàriament l'aprovació de la proposta. Per què? Doncs perquè, en primer lloc, nosaltres no tenim accés a les dades de la víctima. Nosaltres tenim el mateix accés que teniu des de l'administració penitenciària a la sentència que està en el CIPSE. Punt i final. Nosaltres demanem al jutjat executor quines són. Primer li demanem si les víctimes han sol·licitat notificar-se. Segon, quines són les víctimes, quines són les dades d'identificació. Penseu que després, una vegada tenim les dades, les traspassem a l'oficina perquè faci aquesta averiguació. Si no disposem de telèfons només de domicili, doncs clar, es fa molt més lent, s'envia carta al domicili. Llavors, que entengueu que si hi ha una dilació en la tramitació i aprovació de les llibertats condicionals per aquests temes de delictes o penes greu, doncs està motivat per garantir el dret de la víctima. Potser m'estic ficant en un tema que és més, que correspon més a la jutja. O ho deixem per després, com preferim. Com vulgueu. Potser anem en matèria i després fem les preguntes, no? Bé, després també se m'ha demanat parlar sobre el compliment successiu de les penes en base a l'article 75. Suposo que des de les unitats de gestió haureu notat que últimament es demana doncs que aquesta refosa que feu doncs s'apliqui els criteris de l'article 75. Bé, no és alguna cosa estranya, s'està fent, i s'està fent en els jutjats de la resta de l'Estat. És a dir, per posar un cas, jo tinc un intern al centre penitenciari a Madrid, estic esperant una refosa per continuar la tramitació del reconeixement mutu, i el centre penitenciari m'ha dit, escolta, fins que no l'aprovi el jutge de vigilància competent no podem comunicar res. Doncs una mica aquí el fiscal que ha fet és entrar a exercir les competències, demanar veure aquesta refosa, demanar veure si s'apliquen els criteris de l'article 75 i que el jutge es pronunciï, sobre l'efectivitat d'aquesta refosa. Bé, per situar la qüestió ens en trobem davant
d'un supòsit en què l'intern té una pluralitat de penes a complir. Com bé sabeu, l'article 77-73 del Codi Penal entén que les penes, en la mesura que sigui possible, s'han de complir de manera simultània. El que passa que, en el cas de les penes privatives de llibertat, això no és possible, per tant, anem a l'article 75, que ens diu que s'han de complir de manera successiva. Bé, aquesta situació el que provoca és una enorme repercussió sobre la liquidació de condena, el llicenciament definitiu i sobre també l'extinció de la responsabilitat criminal de l'intern. Ni el Codi Penal ni la Llei Orgànica General Penitenciària regulen expressament la refosa de penes. Sí que l'article 193.2 del Reglament Penitenciari del 96 estableix que quan un penado sufre dos o més condenes de privació de llibertat, la suma de les mínimes serà considerada com una sola condena als efectes d'aplicació de la llibertat condicional. Si dicho penado hubiera sido objeto de indulto, se sumará igualmente el tiempo indultado en cada una para rebajarlo de la suma total. Es discuteix la vigència d'aquesta figura des del punt de vista del principi de legalitat i del principi de jerarquia normativa. El que no es discuteix és la necessitat ni la racionalitat d'aquesta figura, però sí el caràcter reglamentari del precepte que la contempla i la possible col·lisió amb el que disposa l'article 75 del Codi Penal vigent, que estableix que quan totes algunes de les penes correspondientes a les diferents infraccions no poden ser complides simultàniament per el condenador, se seguirà l'ordre de su respectiva gravetat per a su cumplimiento en cuanto sea possible. Això tampoc s'ha de tindre en compte. El Tribunal Constitucional es va referir incidentalment a la qüestió en la interlocutòria 274 de 1997 de 16 de juliol, considerant que aquest precepte és el que fa és desenvolupar l'article 90 del Codi Penal perquè es refereix a la llibertat condicional, però que en puritat aquest precepte el que no fa és cap referència a la refosa material de les penes. Per tant, anem a veure com aquest procediment com s'inicia. Ens situem davant d'un intern que té una pluralitat de penes a complir, llavors l'Oficina de Gestió Penitenciària d'Ofici prepara el projecte de reforça penitenciària, ordenant les penes, d'acord amb allò que disposa l'article 75, de major a menor, per a la seva aprovació pel jutjat de vigilància penitenciària. El que passa és que les penes figuren de forma aleatòria, o millor dit, segons arriben al centre penitenciari pel seu compliment. Aquesta és la realitat, és indubtable. Hem de tindre en compte que perquè puguem procedir a la refosa hem de parlar de penes que siguin liquidades, que tinguin una liquidació i que no estiguin llicenciades. D'acord? Realment resulta difícil donar una altra solució perquè davant una nova condena i de seguir a l'ordre de la gravetat, el que hauríem de fer és refer una altra vegada el principi del procés administratiu de refosa, amb la conseqüent interrupció en el compliment de la pena actual, per començar amb la pena de major gravetat. El que això comporta en la realitat és que podem concloure que l'ordre de compliment de les penes no és un altre que el d'arribada del corresponent manament de penat i testimoni al centre i que en aquest cas s'elabora la proposta quan s'estima necessari des del centre penitenciari que en principi han finalitzat tots els procediments que tenia vigents aquest intern. Bé, en quant a la competència per aprovació de la refosa, la competència correspon al jutge penitenciari corresponent al centre en què es trobi ingressat el penat. I això es dedueix de la regla general de competència establerta de l'article 76.2, apartat A, de la Llei Orgànica General Penitenciària, que estableix que correspon especialment al jutge de vigilància adoptar les decisions necessàries perquè els pronunciaments de les resolucions en ordre a les penes privatives de llibertat es portin a efecte, assumint les funcions que correspondrien als jutges i tribunals sentenciadors. Aleshores, ens trobem entre una decisió netament jurisdiccional que suposa decidir sobre la modificació del règim de compliment successiu de les penes. El projecte de refosa s'ha aprovat pel jutge de vigilància penitenciària
I davant d'aquesta resolució probatòria es pot interposar recurs de reforma i apel·lació davant de l'audiència provincial corresponent al centre penitenciari. Davant dels autoresolutoris d'apel·lació no cap recurs de cassació ordinària, encara que sí per unificació de doctrina prevista en la disposició adicional cinquena número 7 de la Llei Orgànica del Poder Judicial. Una vegada aprovat el projecte de refosa pel jutjat de vigilància penitenciària, es comunica al centre, es comunica a l'Inter i s'hauria de comunicar també als tribunals sentenciadors. Això és el que s'hauria de fer, perquè aquí és quan ve l'altra part que es provoca la dinàmica que entrem en l'actualitat de llicenciament, de provocar per part dels tribunals sentenciadors la dinàmica de llicenciament definitiu, extingir d'entrada la responsabilitat penal de l'intern i llicenciar definitivament. Què passa? Primer, abans m'agradaria parlar sobre els efectes, però sí sobre les possibles modificacions d'aquesta resolució del jutge aprovant la refosa de penes. Les decisions sobre refosa de penes, de condena, perdó, poden ser modificades donat que la situació del penal dels interns pot anar variant com a conseqüència de sobrevindre noves causes penades. No veiem per això afectat la intangibilitat de les resolucions judicials fermes. En aquest sentit, s'ha pronunciat al Tribunal Constitucional en la resolució de la interlocutòria 274-1997 de 16 de juliol en relació al dret de tutela efectiva consagrada a l'article 24.1 de la Constitució, assenyalant que la decisió de rectificació d'una refosa aprovada pel jutjat de vigilància penitenciària i ratificada per l'Audiència Provincial no atenta davant de intangibilitat de les resolucions judicials fermes, donat que la resolució aprovant una refosa de condemna no és per la seva pròpia naturalesa intangible. Les refoses de condemna no són inamovibles, estan sotmeses a les alteracions que sobre elles produeix el temps i singularment les noves circumstàncies en el seu transcurs, com pot ser la concurrència de nous fets delictius per les quals l'afectat és condemnat en unes noves penes. Això és així perquè no es produeixen els efectes de cosa jutjada, entenent des d'aquesta perspectiva el Tribunal Constitucional sobre el dret de tutela judicial efectiva que aquesta modificació d'una resolució ferma no afecta la seva intangibilitat. En quant als efectes de la refosa, i aquí sí que té una gran transcendència pràctica, donat que les penes s'han de complir successivament segons el seu ordre de gravetat, el que passa és que la resolució aprovant la refosa, en la pràctica, el que hauria de fer, i no es fa perquè falta aquesta comunicació al tribunal sentenciador, és deixar sense efecte les dates d'inici i extinció de cada una de les liquidacions judicials de la condemna individuals aprovades pel Tribunal Sentenciador, considerant totes elles com una única i sola pena els efectes d'execució. S'estableix així una unitat d'execució de les penes de manera que es pren la data d'inici i compliment de la primera responsabilitat com a data de llicenciament la prevista a l'última. S'evita així que el llicenciament separat de cada una de les causes que sobrevinguin a les dates previstes de les liquidacions de condemna. Encara que el precepte reglamentari contempla la refosa dels sols efectes de la llibertat condicional, el cert és que en la pràctica penitenciària s'ha estès aquesta unitat d'execució a qualsevol benefici que tingui un límit temporal, com ara els permisos de sortida i, com no pot ser d'una altra manera, s'estén en compte el principi de reinserció i reeducació com principal fonament de les penes. Doncs no considerar aquesta unitat el que faria és interrompre el procés de reinserció ja iniciat.
En aquesta reforça penitenciària, a diferència de la comunicació jurídica de l'article 76, no afecta el compliment efectiu de cada una de les penes, posant un límit, sinó que es tracta d'un enllaç, un encadenament, una addicció aritmètica de cada una de les penes i la fixació d'una data inicial i final de tot el conjunt punitiu. El període comprendrà la duració de les penes reforces i sobre aquest període en conjunt s'aplicaran les dates de repercussió penitenciària. El resultat és que totes les penes així reforces passen a considerar-se una sola pena, els efectes penitenciaris, classificació penitenciària, accés a la llibertat penitenciària i beneficis penitenciaris. Encara que no processals, donat que tras la reforma, una vegada realitzada la reforça, cada jutjat continua mantenint la individualitat jurídica de cada pena. Això significa que per al jutjat s'aniran complint conforme a l'article 75. Parlem del jutjat executor. De forma successiva i separada. A l'inici d'una pena comença quan acaba la precedent i així successivament. I aquest és el punt que en principi és important, perquè de cara al compliment successiu el que sí que importa, que té una repercussió important, és en la cancel·lació dels antecedents penals de l'intern. En el moment que l'intern ha complert la pena, el que s'hauria de fer és, per part del tribunal sentenciador, executor, és extingir aquesta responsabilitat de manera que es pogués accedir a la cancel·lació dels antecedents penals en el moment que ja s'ha complert aquesta responsabilitat, sense prejudici que després nosaltres, en l'àmbit penitenciari, podem considerar com a unanimitat totes les penes als efectes d'execució. El que passa és que en la pràctica molts jutjats el que fan és sí que extingeixen aquesta responsabilitat, però a més fan el llicenciament definitiu. De manera que el que fan, en vez de fer un arxiu provisional de l'executòria fins al moment que el centre proposa el llicenciament definitiu, és doncs fer un arxiu definitiu. Hi ha resolucions d'audiències provincials que sostenen jo n'he trobat concretament de l'Audiència Provincial de Navarra, d'altres, de la de Lleó, que sustenten aquest criteri, és a dir, com que el jutjat de vigilància ha comunicat al jutjat executor aquesta reforça, davant d'una simple providència en què el jutjat executor diu que sí, molt bé, però jo arxivo perquè ja ha complert, s'han interposat recursos pel Ministeri Fiscal i les audiències han ordenat que es mantingui l'arxiu provisional fins a la data de llicenciament definitiu. L'arxiu provisional no afecta, perquè el que fa el Tribunal Executor és extingir la responsabilitat penal, donat que ja s'ha complert la pena per aplicació d'articles, però no s'aprova el llicenciament definitiu, que no es produirà fins la data de finalització de tota aquesta unitat d'execució. Clar, és que el problema de les liquidacions obertes és una... Passa moltes vegades, no? Que a vegades, i per nosaltres també, a vegades l'acostum passa per endavant de la llei. M'entens? I les liquidacions obertes no és més que una conseqüència d'aquest acostum, no? És a dir, que no sabem com començarà, la deixem allà i el centre ja ens dirà. Què passa? Quan hi ha una liquidació oberta, el que fa l'executor és que manté viva aquesta executòria fins al moment que el centre demana el llicenciament definitiu. Llavors, què passa? Que en aquell moment és quan es dicta l'extinció de responsabilitat penal i quan... Que això és un altre problema que tampoc vull entrar, que és el tema de la cancel·lació d'antecedents penals de l'intern. M'entens? Que aquí també és un tema bastant complicat i tal. No, és complicat perquè sobretot...
Però els efectes de l'administració... Pels expedients que tenim a l'arxiu és complicat, perquè sí que tenim moltes peticions d'informes d'interns que estan llicenciats de fa 2 i 3 anys i ens demanen el compliment concret d'aquella pena. Per fer càlculs de, o per decidir sobre suspensions Mira, de pena. Això no és una altra situació que una conseqüència d'una absència total d'unes normes que regulin el procediment davant dels jutjats de vigilància penitenciària. És a dir, no tenim normes que regulin la nostra activitat. Tenim la disposició de gent al cinquena, tenim l'aplicació supletòria de la llei d'insubmissió criminal i per remissió l'aplicació supletòria de la llei d'insubmissió civil. Clar, davant d'aquesta absència de normes, i si ens regim per l'aplicació dels principis que regulen el dret processal, doncs, home, qualsevol interpretació forma adequada, pues... Però per als centres penitenciaris està tenint una afectació molt gran, perquè ens trobem amb coses tan surrealistes com que el jutge de vigilància ens demana un intern, té 5 causes, 2 penes de presó amb liquidacions amb data d'inici d'extinció, i les altres 3 són 3 penes de responsabilitat penal subsidiària de 15 dies. Que van al final. I em diu que en quin ordre cada una d'elles. Dic, no sé si regalar-li una calculadora o què? Mira, perquè clar, sentit, el càlcul el pot fer en aquest també. Sentit pràctic, jo el que recomanaria quan els jutjats de vigilància penitenciària demanen que s'aclareixi aquesta... Jo crec que heu començat, o almenys el que he vist per 4 camins, la molt bona pràctica d'introduir en el sistema que teniu vosaltres la data de recepció de la liquidació. Hi hauria uns 2, igual. Sí, bueno, sí. El que jo conec. Sí, sí, sí. És molt important introduir la data de recepció de demanament. Claro. Molt important, molt important. I després, a l'ordre que vosaltres poseu. Quan rebeu l'ofici, feu tramesa de la fitxa de liquidacions, i aquí està tot. Si teniu la fitxa de liquidacions complerta en totes les dates d'inici i final, és l'únic que demana. Sí, però les obertes... O sigui, el fiscal el que no podem obviar és que nosaltres aplicarem, ordenarem les penes de major o menor gravetat, però sempre tenint en compte l'aspecte temporal, és a dir, quan ens arriba aquell manament. Si nosaltres estem executant una pena de 3 anys i ens arriba un manament d'una pena de 5 anys, no, evidentment no podem deixar d'efectuar el compliment d'aquesta primera pena, i no, aquesta es situarà darrere. Sí, sí, i tant. No hi ha una altra manera. És a dir, el que heu de fer és traslladar a la fitxa de liquidacions la realitat que teniu en els centres. Sí, i això estem fent, però és que ens demaneu fins i tot dates de les obertes. Sap? El problema és que no es poden fer liquidacions obertes. Però les fan, la realitat no és aquesta. Aquesta pràctica de fer liquidacions... Sé que es fan liquidacions obertes. Per què? Doncs, de veritat, no està bé dir-ho. No està bé dir-ho, però porta menys feina. Sí. Entens? No està bé dir-ho. No és, sí, però després però, bueno, tenim l'altre problema de les responsabilitats penals subsidiàries que fins a l'últim moment admeten pagaments. Jo crec que hem d'entrar en una dinàmica de bones pràctiques per tots. Que hem d'entrar en una dinàmica de bones pràctiques per tots, tant per centres com per oficines judicials. Està clar. Sí, només una bona pràctica en l'execució de la nostra feina resoldrem el problema. És així de clar? Sí, però després hi ha coses pràctiques que jo entenc que els jutjats us escapen. Hi ha coses... No, a mi em preocupa. A mi em preocupa que no es comuniqui als sentenciadors la refosa de condemnes. A mi em preocupa. No, però sí que es comunica. Home, la comuniqueu vosaltres. Nosaltres. Però nosaltres no comuniquem una resolució aprovant aquesta refosa. Vale. Però és que vale. Fins fa poc no promoveu refoses tampoc a Catalunya. Bueno, no sé el vostre jutjat, perdona, però almenys el meu ara sí que està aprovant refoses, abans no les aprovava. Sí, va haver una revolució. Sí, sí, sí. Llavors... Si voleu, deixem les qüestions per al final. I... Al final, sí. Aquest tema és un tema... Clar, jo entenc que us provoca molta feina. Des de la banda de l'oficina judicial també provoca molta feina, però entenc que només desenvolupant la feina
d'una manera correcta podrem solucionar tots aquests convenients. És a dir, no hi ha una altra solució aquí que comunicar als sentenciadors el que són les decisions del jutge sobre les refoses i que això provoqui que mantinguin obertes les seves executòries fins a la finalització del compliment de tota aquesta unitat d'execució. És una cosa semblant al que està passant amb l'Estatut de la Víctima. És a dir, aquí ens vam trobar amb unes normes, però no van saber com, no ens van dir com les havien d'aplicar. La podem parlar després.